Albert Granados, que conjuntament amb el Sebastià i el senyor David Arso han constituït el jurat del premi. A tots ells, moltes gràcies per la feina que han fet, que és molta, per bé que em consta que han gaudit molt de tots els treballs presentats. També vull agrair tota la feina d'organització que ha dut a terme la senyora Mireia Rivera, delegada de coordinació de la facultat. En aquest acte comptem amb alguns convidats molt especials que també han contribuït de manera important al Premi Poincaré. En primer lloc, el senyor Juanjo Rué, director de la càtedra Mir Puig, que financia econòmicament els premis atorgats i el que convido a deixar-nos unes paraules. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, degà de la Facultat de Matemàtiques i Estadística. Bé, el meu parlament serà breu. Primer de tot, voldria felicitar tots els participants, sigueu guanyadors o no, perquè crec que és molt important ficar en valor i que us sentiu com a propi una feina de moltes setmanes preparant un treball de recerca, una feina de qualitat i sobretot amb un tema que de vegades pot ser molt difícil, com són les matemàtiques, però alhora pot ser un tema molt engrescador. Després m'agradaria també agrair a la Facultat de Matemàtiques i Estadística, i en especial al jurat del Premi d'enguany, per tota la feina d'organització, per tota la feina de preparació, que sé que, per experiència pròpia, sé que és molta feina i, per tant, d'aquí un agraïment per tota aquesta tasca feta. En aquesta direcció de l'excel·lència m'agradaria remarcar l'interès del doctor Pere Mir en la formació de futurs científics. Interès que va trobar en la càtedra Mir Puig el vehicle ideal per a organitzar aquest suport. Així doncs, la idoneïtat del Premi Poincaré, amb el seu enfocament vers el reconeixement de l'excel·lència acadèmica, encaixa perfectament amb els objectius de la càtedra Mir Puig. Enfocament que, de fet, compartim amb la Facultat de Matemàtiques vers aquest compromís en la promoció del talent, en la qualitat en l'ensenyança i en el suport, diguem, de l'excel·lència en l'ensenyament de les matemàtiques. I ja per acabar, amb el reconeixement d'aquest premi, estic convençut que continuarem veient prosperar el nostre talent jove i veure'l contribuir significativament en el món de les matemàtiques. Així que moltes gràcies i després de 21 edicions esperem que siguin moltes més. També ens acompanya aquesta tarda el senyor Eloi Bernal, de l'empresa Casio, responsable d'una iniciativa magnífica, la iniciativa científica Casio, que també col·labora en els premis, aportant les calculadores als premis. I bé, us podria parlar molt bé d'aquesta iniciativa, però millor que us la presenti ell, que n'és el pare i que és fantàstica. Moltes gràcies, Jordi. Benvingudes, benvinguts. Moltíssimes gràcies a la FME per convidar-nos a la divisió educativa de Casio. Jo soc l'Eloi, el responsable de comunicació d'aquesta divisió educativa. I, abans de res, crec que totes les propostes que heu fet de moltíssim valor de segon de batxillerat d'aquest premi tenen molt de sentit en aquesta iniciativa que us presentaré molt breument. No és una decla publicitària, això ho fem des d'aquí, des de Casio Espanya, i és una iniciativa per apropar científiques, matemàtiques i altres ciències a les estudiants, als estudiants de secundària. Sabeu les tapes de les calculadores, on per darrere moltes vegades es fan cosetes. Per davant les hem il·lustrades amb una sèrie d'artistes, en concret 23 artistes que han fet aquests retrats tan fantàstics de Marie Curie, Ángela Ruiz Robles, Donna Strickland, Mariam Mirzakhani. Fa poc va ser el Dia de la Dona Matemàtica, que ho vam celebrar aquí, a la FME, i vam presentar unes noves matemàtiques representades a aquestes calculadores que ara ve el sentit del premi, el lligam que té això, que és que entre elles són docents i estudiants. I crec que el premi també premia
doncs aquest lligam entre el docent i l'estudiant. Fixeu-vos, tenim la Griselda Pasqual, qui, si no m'equivoco, va ser docent del degà del Jordi Guàrdia i aquí està representada per la Míriam Rivera. També tenim la Pilar Bayer i Sant, meravellosa, que a més està aquí amb la Montse Alsina. I fixeu-vos que maco, aquest paraigües que veieu és la representació del treball de tesi de la Montse, així que la Montse també d'alguna manera està representada a la calculadora de Pilar Bayer. Després tenim la clàssica Eva Miranda Galceran, representada per la Lili Brick, que és una artista de Lleida, que va ser alumna de la Pilar Bayer, i tenim la Maria Brasa Morós. Són les 4 noves matemàtiques representades a aquestes calculadores i alguna d'elles serà també part del premi d'aquestes propostes activitats premiades. Només comentar-vos que si això són els ulls de la iniciativa, això té un cor, té una ànima, que és la informació que podeu trobar a una web que no conté cap tipus de cookies i que podeu navegar entre elles, trobar-les i aquí estan totes perquè les veieu i les coneixeu millor. A les artistes, o sigui, a les científiques i també a les artistes. Res més, agrair-vos de veritat convidar-nos en aquesta festa que ha de ser aquests premis, quins nervis, no? Ara ja a puntet de conèixer els premis. Aquí podeu veure una miqueta això. I us desitjo molta sort i enhorabona per participar. Moltes gràcies, Eloi. Només deixem afegir la cunya publicitària, que la Maria Bràs, una de les persones amb calculadora, va ser estudiant d'aquest centre, de la segona promoció d'aquest centre. Vull dir que... A la mateixa aula que la primera classe de la Maria va assistir a matemàtiques. Ja va ser una... Sí, és una iniciativa preciosa i moltes felicitats, Eloi, i moltes gràcies per dur-la a terme. I el darrer convidat d'aquest acte d'avui és el senyor Pablo Nicolàs, que és l'editor en cap de la revista Tamat, que publica treballs d'estudiants de matemàtiques. Però en Pablo, a banda de representar la revista, és protagonista d'una història molt lligada al Premi Poincaré i que us explicarà ell mateix. Pablo. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Jordi, per la presentació. Efectivament, jo us voldria explicar abans de res la meva història amb aquest premi. Per mi aquest premi és molt especial. Jo, tot i que no us sembli, soc de Múrcia. Sé que n'hi ha gent que s'ha presentat. I vaig estar guardonat fa ja més anys del que m'agradaria amb el segon Premi Poincaré. I ja em vaig disculpar al seu moment perquè vaig haver de fer la presentació en castellà. No n'hi havia més remei. I ara me n'alegro molt de poder fer-la en català. Però, com ja he dit, la meva història és... Jo era un noi de Múrcia, vaig rebre aquest premi i en aquell moment volia estudiar matemàtiques i física, tot i que encara no sabia on ho volia fer. I el senyor Josep Graner em va agafar per banda a la sortida i em va dir: i per què no ho fas aquí? Els exàmens són en una setmana. Per què no hi vens? I jo vaig dir: mira, doncs anem-hi. I em vaig presentar i sembla que vaig tenir sort perquè em van donar plaça i des de llavors vaig estudiar a la FME, vaig estudiar matemàtiques, vaig estudiar física, ja estic graduat, vaig fer el màster en aquesta casa també i ara soc estudiant doctoral en aquesta casa igualment, contractat pel Centre de Recerca Matemàtica. De fet, estudiant de l'Eva Miranda, una de les dones que ha sortit aquí. Llavors, molt sincerament, aquest premi a mi personalment m'ha canviat la vida. Va ser una oportunitat que mai hauria pensat. Llavors, considereu-vos molt afortunats de tenir aquesta iniciativa, perquè realment pot canviar vides, i el meu cas ho va fer. Però no només m'han convidat des de la perspectiva d'un anterior premiat, també, com molt ben ha dit el Jordi, soc editor en cap de la revista Tamat, i és que quan em van lliurar el premi també em van oferir la possibilitat de publicar els meus resultats a la revista Tamat, que en aquell moment estava... Era una iniciativa, diguem-ne, jove, portava 1 any o 2 anys. I això vaig fer. Vaig preparar un escrit, el vaig presentar i també vaig publicar el meu treball de recerca a la revista Tamat. I vaig quedar en contacte amb l'editor en cap en aquell moment, amb els editors en cap, que són membres d'aquesta casa també, tot queda en família. I
I vaig parlar amb ells per unes entrevistes que havia de fer en aquell moment i poc després em van contactar i em van dir, mira, hem de donar el relleu de la revista, nosaltres ens jubilem, vols posar-te com a editor en cap? I vaig dir, doncs sí, aquesta és una iniciativa que m'agradaria que en continués i llavors puc posar-m'hi. I ara soc editor en cap de la revista Temat, que porta col·laborant des de llavors amb el Premi Poincaré. La revista Temat és un acrònim, Trabajos de Estudiantes de Matemáticas, és la revista de l'Associació Nacional d'Estudiantes de Matemàtiques a nivell espanyol. També compta amb el suport de la Real Societat Matemàtica Espanyola. I Temat té l'objectiu d'oferir als estudiants de matemàtiques, i això s'entén en un sentit molt ampli de la paraula, estudiant sou vosaltres, estudiants, també són els estudiants de tesi doctoral i tot al mig, també és estudiants de matemàtiques, a publicar treballs divulgatius que siguin interessants per la comunitat científica. Divulgatius vol dir que no heu de provar res de nou, només heu d'explicar un tema que ja es conegui però que no sigui obvi, no s'expliqui als graus i que sigui interessant per la comunitat científica. I justament amb aquest objectiu està molt en línia amb els valors i els objectius que té el Premi Poincaré. Llavors, volem des de Temat convidar els premiats, els 3 premiats i a les mencions, òbviament, a publicar el vostre treball a Temat. Però la porta està oberta a qui vulgui enviar una proposta. No rebutjarem cap, ens les mirarem. I això, sou més que convidats a publicar també a Temat i no explicaré res del procés d'edició ni de com heu de preparar l'article, però si voleu i si teniu ganes de posar-vos i fer la feina, que no és poca, ja us ho avisaré, al pica-pica podem parlar-ne, perquè hi seré. Moltes gràcies per la vostra atenció, moltes gràcies per convidar-me i ens veiem després. Moltes gràcies, Pablo. Abans, quan us deia que ens faria molta il·lusió que algun dia decidiu venir a estudiar els nostres graus, és gràcies perquè tenim l'experiència de persones com el Pablo, que del Poincaré han arribat molt enllà i que ens fa molta il·lusió i és un cas d'èxit claríssim. Molt bé, després de tots aquests parlaments protocolaris, que avui mateix una persona molt sàvia em deia que sempre es fan molt llargs, i ja és l'hora que esteu tots esperant. Arriba el moment de llegir el veredicte del jurat del Premi. Li passo la paraula al Sant Sebastià Martín, que en farà la lectura pública. Molt bé. Doncs primer una mica de dades sobre la participació, que més o menys és com la de l'any passat. Però aquest any volem destacar que com a novetat s'han rebut treballs de la Vall d'Aran, de Múrcia una altra vegada, que només tu eres l'únic de moment que hi havia hagut de Múrcia, i també 4 treballs de Madrid. Bé, el jurat ja l'ha presentat el Jordi. Aquí tenim, falta un dels membres, el David Arso, que no ha pogut venir. Tenim l'Eulàlia Tramuns i l'Albert Granados. I la informació sobre els premis o sobre els obsequis, que ja estava a la pàgina web. Aquí també la teniu. Les calculadores, que com he dit aquest any com a novetat, a part dels obsequis amb vals canviables, tenim també pels primers premis, pel primer, segon i tercer premi, una calculadora Casio. I, com ha dit el Pablo, la possibilitat de publicar a la revista Temat. Una informació sobre el diploma. Tothom, passat l'acte, tots rebreu un correu electrònic amb tota la informació i també una mica de resum fotogràfic i el diploma de participació personalitzat. Bé, comencem amb el lliurament. Hem concedit 8 mencions i 3 premis. Abans de començar amb la primera menció, vull parlar d'unes consideracions generals que hem tingut en compte a l'hora d'escollir els treballs. Per exemple, hem tingut en compte que hi hagi un clar contingut matemàtic, que també hagi estat exposat amb un mínim de rigor, però de forma entenedora i que, de fet,
és el propòsit dels docents en matemàtiques, no? És a dir, explicar aquests continguts profuns però de manera senzilla. I després també que hi hagi coherència entre la part teòrica o el marc teòric i la part pràctica dels treballs. També hem valorat treballs innovadors sobre temàtiques originals, que pot ser també per l'enfocament de la temàtica i aplicacions que puguin tenir un impacte social. Jo vull destacar també que no han estat pocs els treballs que, quan vas llegint la introducció, comenten quina ha estat la motivació i sovint ha estat a partir d'alguna xerrada presencial o algun vídeo de YouTube de persones que es dediquen a la divulgació de les matemàtiques, com per exemple Clara Grima, que alguns de vosaltres heu citat. Per tant, destaquem la importància de la divulgació després en què les persones, els joves, us aficioneu a les matemàtiques. I finalment dir que molts dels treballs ens heu comentat que us han servit per aprendre un llenguatge de programació, que normalment és Python, o fins i tot començar a editar textos matemàtics amb LaTeX, que és el que fem servir habitualment a la universitat. Molt bé, doncs lliure les mencions l'Eulàlia Tramuns. Les hem ordenades per ordre alfabètic del pseudònim. La primera menció és per una aplicació molt original que parteix de la teoria de graf per plantejar com resoldre xidokus, que són una versió reduïda dels sudokus. En comptes de tenir 3x3, són de 2x2. I que fa servir conceptes i algoritmes d'àlgebra computacional, que això és el que ens ha semblat més novedós i interessant. La noia guanyadora no és a la sala. Aquest és el nom del treball. Aplicación de las bases de Gremner en la resolución del variante de Sudoku. I justament l'autora és Elvira Martínez d'un centre de Colmenar Viejo de Madrid. Bé, no està present tampoc de manera virtual, per tant ja n'informarem. La segona menció és una altra aplicació novedosa també de la teoria de grafs a la resolució d'un joc de taula. Destacar que ha fet una bona feina de tria i d'implementació dels algoritmes que presenta. I el nom del treball és Grafs per microrobots i l'autora és Elsa Hernández Domingo, la tutora és Clara Mateo, de l'Institut Manuel Blancafort de la Garriga. Per tant, si és aquí, sisplau, doncs que pugi. Sí, ens farem una foto. Bé, pel que fa a la tercera menció, cada any es presenten treballs sobre fractals i aquest destaquem per l'acurada selecció de continguts i també per la diversitat d'exemples. La part pràctica, que a més és molt consistent amb la part teòrica, tracta sobre la generació de fractals amb el programari GeoGebra. I el títol del treball és Introducció als fractals, construcció de diversos fractals amb GeoGebra, de Sara Basó Mané. El tutor és Miguel Ángel García Victoria, de l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre. Si és aquí, que pugi. No passa res, Bé,
amb aquesta següent menció posem en valor un treball rigorós sobre un tema avançat. L'autora documenta sistemàticament com la geometria esfèrica ha resultat vital per a la navegació marítima i, recíprocament, també com la necessitat de disposar d'eines per orientar-se ha fet desenvolupar aquesta àrea de les matemàtiques. També destaquem l'originalitat de la part pràctica, que és, diguem-ne, una cerca o una recerca més de tipus bibliogràfic i que és una anàlisi de les llibretes de càlcul d'un explorador català del segle XX per deduir quin era el mètode de navegació astronòmica que utilitzava. I el títol és Navegació astronòmica, el GPS de Fèlix Cardona, basat en la trigonometria esfèrica, de Lídia Ramos, la tutora és Amparo Tudela, de l'Institut Ramon Turró i Darder, de Malgrat de Mar. No t'has passat tot, si vols. Ah, d'acord. Bé, aquí a la facultat tenim un bon nombre d'estudiants aficionats a la música o que són músics directament. De fet, tenim un doble grau de matemàtiques i música conjuntament amb l'ESMUC. I aquesta menció és per un treball que en la part teòrica explica de manera entenedora la relació entre música i matemàtiques i en particular parla de l'anàlisi de Fourier. I a la part pràctica, molt original, crea composicions musicals a partir d'eines matemàtiques de l'àmbit de la probabilitat i dels fractals. I el títol és La música i les matemàtiques, de Mariona Trullàs, tutor Enric Aguilar, Institut Centre Mare de Déu del Carme de Terrassa. Bé, la següent menció és un estudi sobre la convergència d'una família de sèries numèriques que després d'una remarcable introducció històrica posa en valor la necessitat de fer demostracions rigoroses. Li ha calgut estudiar i entendre bibliografia matemàtica de gran profunditat per fer aquest treball de recerca, que es diu Sèries serioses, i l'autor és Iker Muñoz. El tutor és Berenguer Sabadell, de l'Institut Santa Eugènia de Girona. No, els tutors qui siguin o tutores que pugeu-hi també. Les dues són iguals. No, clar. Bé, i ara un estudi de caire probabilístic amb reflexions sociològiques i una intencionalitat ètica. Un treball ben curiós i una mica diferent. En concret, aquest treball aporta una visió crítica i matemàticament fonamentada a l'esperança de guanyar diners en un casino jugant a la ruleta. O sigui, el que ens ve a dir és, i de fet és una de les parts,
a part d'analitzar les estratègies d'apostes, estima el temps que trigaríem a perdre tots els diners que hem apostat inicialment. Segons l'estratègia que fem servir, el tipus de ruleta, si també analitza si amb algun experiment que es pot fer, si la ruleta pot estar defectuosa, molt complet. I tot de forma rigorosa però assequible. I el títol és Estudi de les ruletes i les estratègies en el joc, de Pau Altesa, la tutora és Elisabet Civil, de l'Institut Pau Vila de Sabadell, que em consta que estan connectats, oi? Sí. No sé si poden dir alguna cosa o com va això. Hola, sí, jo sóc el Pau. Molt bé, primer de tot, que moltes gràcies per la menció, que és tot un honor i com ja vaig contestar a l'enquesta no faré cap presentació. Ha estat un treball dur, però penso que també he après molt sobre el món de la ruleta i sobre el camp de la probabilitat. Crec que ha valgut la pena tot l'esforç dut a terme i finalment, i bé, ja no m'allargo més, dono les gràcies a l'Elisabet Civil, la meva tutora de treball, pel seu seguiment i esforç sobre el treball. Moltes gràcies, Elisabet. Moltes gràcies. Escolta, Pau, sí, posa la càmera que et volen fer una foto. Molt bé. Que quedi per l'arxiu. Gràcies. I bé, la darrera menció és un treball sobre el càlcul d'aproximacions del nombre pi al llarg de la història, exposat de manera amena i amb una part pràctica amb algorismes propis per calcular pi de moltes maneres diferents, una de les quals és fent servir papiroflèxia. I també hi ha una comparativa dels resultats obtinguts en termes de xifres, etc. I el treball es diu El nombre pi, mètodes històrics per a la seva construcció. L'autor és Guillem Vergara, el tutor David Virgili de l'Escola Galí Bellesguard de Barcelona. I anem amb els premis. Començarem pel tercer premi, que l'entregarà l'Albert. I aquest és per un treball que entenem que ha assumit un repte majúscul, que és demostrar com funciona el reconeixement de l'escriptura a mà per part d'una màquina que va aprenent, però sense fer servir llibreries ja de codi preexistents. És a dir, que ha creat tot el codi informàtic partint de zero i ha anat justificant tots els passos basant-se en les propietats matemàtiques presentades a la part teòrica, algunes de les quals són de càlcul diferencial de funcions en diverses variables. I aquest enfocament, si bé entenem que potser no és el preferit per les empreses, que ells utilitzen directament llibreries existents, ens sembla necessari perquè creiem que cal revisar sistemàticament sempre si estem comprenent les eines que fem servir diàriament per si de cas algun dia desapareixen o comencen a funcionar malament. Com he dit, lliura el premi l'Albert Granados i el títol és ¿Qué hay detrás de una red neuronal? De David Oriols Rodríguez, la tutora Anna Simón del Centre Europa International School de Sant Cugat del Vallès.
El segon premi el lliurarà el degà, Jordi Guàrdia, i és per un treball en l'àmbit de la didàctica de les matemàtiques. L'autor analitza escenes amb contingut matemàtic de 24 pel·lícules, les classifica per temàtiques i les relaciona amb els continguts del currículum de secundària. Després destria quines podrien ser usades per crear material didàctic que motivi l'estudiantat de secundària a l'aprenentatge de les matemàtiques i crea exemples de propostes didàctiques per dur a terme a l'aula. I el títol del treball és Cinema i matemàtiques, llums, càmera, acció, com la ficció fa reals les matemàtiques, d'Oriol Cirat. La tutora és Virgínia Sant Agustín, de Jesuïtes Lleida, de Raimat. I bé, doncs anem amb el primer premi que lliura Juanjo Rué, director de la càtedra de Mir Puig. És per un treball escrit de forma elegant, rigorosa i sense errades, que podria ser molt útil si es volgués programar al batxillerat una introducció a un tipus de geometria que no s'estudia a la secundària. Conté, a més, una part pràctica amb aplicacions variades, geomètriques per descomptat, però també físiques i relacionades amb els fractals. I el títol és Geometria inversiva, estudi de la geometria inversiva, d'Elías Velázquez, tutor José Diego López de l'Institut Montserrat Miró de Montcada. Bé, volem agrair la participació a tothom i ara fem una petita pausa perquè els guanyadors puguin carregar aquí la seva presentació i ens expliquin una mica de què va el seu treball, els tres primers premis. Per tant, 5 minuts per carregar el... Abans de la pausa jo voldria aprofitar per agrair a l'Adam, el personal TIC de la FME, sense qual aquest acte no sé si l'hagués estat possible, però segur que hagués funcionat molt pitjor. Així que moltes gràcies, Adam, també.